Repsol podria desbloquejar la inversió estratègica de 1.100 milions d'euros a Tarragona. L'Ajuntament de Cambrils signa un conveni amb la Generalitat per la integració urbana del tramvia. Es presenta un nou projecte de zona industrial a la Bisbal del Penedès. El Consorci d'Aigües de Tarragona acaba l'any sense accidents. Ferrocarrils licita la construcció de 7 tramvies elèctrics per al tramcamp. El turisme de la demarcació de Tarragona creix un 5,23% respecte al 2023. Ple extraordinari a Olèrdola per les taxes del servei sobre el consum. PortAventura celebra 30 anys en la temporada 25-26. Dimecres que ve, just una setmana després que el Congrés dels Diputats rebutgés prorrogar durant aquest any 2025 el gravamen extraordinari a les grans energètiques i la banca, Repsol té programada una reunió ordinària del seu Consell d'Administració en què podrien abordar aquestes inversions. Es tracta d'uns 1.500 milions d'euros, la part més significativa dels quals són els 1.100 milions destinats a l'Ecoplanta i el seu electrolitzador associat, que seria el més gran d'Espanya, projectats per a aquesta empresa energètica al pol petroquímic de Tarragona, i que havien quedat paralitzats esperant un marc regulador i fiscal estable. Aquests van ser els termes que el 21 d'octubre de 2024 van fer servir fons d'aquesta empresa per explicar la paralització d'unes inversions estratègiques per a la descarbonització del pol petroquímic de Tarragona, davant de la perspectiva que el gravamen extraordinari a grans energètiques i banca es pogués prorrogar al 2025, segons figurava l'acord de govern de coalició PSOE-Sumar. Repsol ha decidit invertir en un electrolitzador a Sines, Portugal, mentre els seus projectes a Espanya segueixen en stand-by, per la falta d'un marc regulador i fiscal estable. Van assegurar fons d'aquesta empresa energètica. Si aquests projectes finalment cauen, van explicar les mateixes fonts, es retarda la indispensable descarbonització de la indústria petroquímica i s'aprofundeix en el procés de desindustrialització que s'observa a Espanya. Després del rebuig al Congrés dels Diputats el 22 de gener passat de prorrogar aquest gravamen, s'aclareixen els dubtes sobre aquest marc regulador i fiscal estable i s'aplana el camí perquè aquesta situació de bloqueig deixi de tenir sentit. La primera ocasió formal per abordar el nou marc regulador i fiscal la té Repsol a la reunió que descelebrarà el Consell d'Administració. Es tracta d'una reunió ordinària de la qual no ha transcendit l'ordre del dia, però en què es podrien abordar les conseqüències favorables al que ha defensat fins ara Repsol de la votació de dimecres passat al Congrés dels Diputats. Si es produeix aquesta anàlisi, i especialment si esperen alguna decisió per a desbloquejar les inversions, Repsol haurà de comunicar un fet rellevant a la Comissió Nacional del Mercat de Valors. L'Ajuntament de Cambrils ha aconseguit diverses subvencions per valor de més de 6,5 milions d'euros per executar diferents obres de transformació urbanística del municipi. La més important és el conveni que ha signat amb la Generalitat per la integració urbana del tramcamp amb una dotació de 5,2 milions d'euros. Aquest conveni preveu la transformació de tot l'entorn del traçat i els carrers adiacents, donant continuïtat a la via cívica en carrils bici. Des de l'equip de govern han destacat que aquestes obres dibuixaran el camí del futur i significaran un abans i un després amb l'eliminació d'una barrera que ha dividit la ciutat durant molts anys, com és el traçat ferroviari. Però que nosaltres pensàvem que fora bo per a Cambrils unificar una mica més, diguéssim, el tramvia amb la ciutat, no només amb el traçat, sinó arribant, com diem, de façana a façana. És a dir, de façana, tramvia i façana, i diguéssim urbanitzar tot el possible dintre del que seria el municipi. El conveni inclou projectes ja redactats com l'Avinguda Joan 23, que serà la via principal de la futura circunvalació de la trama urbana i la naturalització del passeig marítim entre el Pi Rodó i el Nàutic, connectant el trànsit amb el vial del Cabet a través de la rotonda de la Cruïlla del Molí de la Torre. A més, el municipi també rebrà quasi 600.000 euros del Pla Impuls d'IPTA de la Diputació de Tarragona per remodelar els carrers de l'entorn de la Rambla Jaume I. A banda, l'Ajuntament ha aconseguit prop de 800.000 euros del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya 2025-2029 de la Generalitat, que suposa multiplicar per 6 la inversió del període del 2020-2024. Una altra actuació destacada serà l'arranjament de la parada del carrer Andalusia, entre les places Bessones, que serà l'estació més urbana i que durant un temps serà començament i final de trajecte, fins que el tramvia no arribi a l'estació nord. En aquest tram es crearan bosses d'aparcament i es reordenarà l'espai de 25 metres d'amplada de façana a façana entre el carrer Andalusia i el carrer Beltrán. Posteriorment, se substituirà l'actual pont ferroviari de la Riera de l'Alforja per un de nou per restablir la cota natural. En els darrers anys es van comprometre a fer aquest viaducte que ha d'anar per damunt de la Riera d'Alforja i que ha d'evitar principalment tots els problemes històrics que hem tingut d'inundabilitat
tant a una banda com a l'altra, tant a Països Catalans com al Passeig La Salle. Per una altra banda, la subvenció del Pla Impuls d'IPTA es destinarà a la segona fase del projecte de la Rambla Jaume I amb un cost total de 4 milions d'euros i s'executaran durant els anys 2026 i 2027. Aquests gairebé 600.000 euros que hem aconseguit a través del PAM de la DIPTA i que concretament van dirigits també amb una feina concreta del Departament d'Obra Pública, van dirigits amb aquesta anunciada en el passat segona fase de l'entorn de la Rambla Jaume I, però que va directament al carrer Pau Casals amb un projecte que ens arribarà enguany. Les obres consistiran en la remodelació íntegra dels carrers Pau Casals i Ramon Llull amb la construcció d'una plataforma única que permetrà regular la circulació rodada i donar prioritat als vianants, i la renovació de la canalització de pluvials, els serveis i l'enllumenat. L'empresa privada promotora del projecte de parc empresarial Les Planes del Vent de la Bisbal del Penedès ha presentat a l'Ajuntament una proposta que, segons l'executiu local, millora el projecte. Malgrat que es mantenen les 48 hectàrees de zona empresarial, es modifiquen les zones més properes a la població, situant una zona entre indústria i nucli urbà. Les novetats quines són? Doncs que la part d'equipaments que estava més enganxada a la que era la zona empresarial, doncs aquesta part la costen molt més al nucli. Això, per altres, també és avantatjós perquè sí que farem un procés participatiu perquè la ciutadania pugui decidir quins espais són 6 hectàrees i mitja, vull dir que és molt d'espai per decidir una mica què s'hi vol fer allà, si es vol deixar com a zona verda o una part de pícnic o una part amb pisos a pati, el que sigui. S'introdueix també a la nova proposta una zona de protecció agrària de 22 hectàrees entre el nucli urbà i la zona empresarial. Un altre canvi important és la creació d'un centre de formació per poder preparar futurs treballadors de les empreses dels polígons de la Bisbal. Aquest nou projecte no convenç a l'oposició municipal, que consideren que tan sols s'han intercanviat els espais però continua ocupant les mateixes hectàrees, contradient, segons ells, les recomanacions donades per l'Organisme Tècnic Ambiental de la Generalitat. No s'ajusta la normativa, diguéssim, a aquest canvi. Vull dir, no es poden urbanitzar tantes hectàrees en un municipi com la Bisbal. El Departament d'Urbanisme li diu que com a màxim s'haurien d'urbanitzar 10 o 11 hectàrees, no 74. Amb aquest projecte, vull dir, és una barbaritat que fins i tot contravé les mateixes indicacions del Departament d'Urbanisme de la Generalitat de Catalunya. Segons l'alcaldessa, aquestes recomanacions negatives eren causades pel fet que no s'havien comptabilitzat totes les urbanitzacions de la població, unes dades que es van modificar posteriorment i que una vegada afegides, l'informe ara és favorable. Un altre punt conflictiu entre oposició i equip de govern és la denúncia per part de la Bisbal Decideix que acusa l'Ajuntament d'utilitzar una empresa d'assessorament de gestió municipal que va fer un estudi per recomanar quins dies serien els millors per evitar la participació en la consulta popular que es va fer el passat 1 de setembre sobre el canvi de classificació dels terrenys agraris per a un nou polígon. El resultat va ser d'un 62,5% en contra i un 34,5% a favor. Cal dir que per raons tècniques no es va poder convocar el 100% de la població. Aquesta empresa li proporciona una sèrie de recomanacions per inadmetre la consulta, com per exemple fer-ho els dies abans de Setmana Santa, perquè així ja corre el termini perquè la ciutadania pugui presentar recurs i que no esdevingui possible la consulta. Òbviament, des de l'Ajuntament es neguen aquestes acusacions, tot dient que tan sols es va demanar a aquesta empresa, que ja estava contractada mesos abans, unes recomanacions de com gestionar la consulta en termes de difusió i gestió, ja que no estan regulades oficialment. O sigui, al final és l'assessorament que demanes, amb temes comunicatius sí que van fer cas, de dir, mira, això ho publiqueu així o ho fem d'aquesta manera, dels resultats, que quedi d'una manera més neutral, perquè al final com a Ajuntament tu pots tenir una opinió, però com a Ajuntament ho has d'informar. I sí que allà deia possibles dies, de dir, potser aquest dia hi ha més gent, aquest dia n'hi ha menys, però nosaltres no vam fer servir cap d'aquests dies. Jo entenc que si potser haguéssim fet servir un dels dies, que deia, aquell hi ha menys gent i fem aquell, doncs home, segurament sí, però al final vam fer l'1 de setembre, que no era cap dels dies que ens recomanava. Aquest nou projecte passa ara als arquitectes municipals que presentaran un informe que haurà de passar per la Generalitat, que serà l'òrgan que finalment podrà aprovar o no la seva viabilitat. El Consorci d'Aigües de Tarragona ha superat els 530 dies sense registrar cap accident laboral en baixa. L'ENS ha viscut, doncs, un 2024 lliure d'incidències destacables entre el personal propi i aliè. Això ha estat possible gràcies a la progressiva implantació de la cultura zero accidents, a través de la gestió integrada i sistemàtica en matèria de prevenció de riscos laborals. D'aquesta manera, la sinistralitat laboral del personal tant intern com extern del Consorci es manté a nivells mínims.
Una de les accions que s'han fet per arribar a aquesta xifra tan baixa d'accidents és posar a disposició del personal un canal de comunicació específic on els membres del seu equip humà poden informar i proposar accions que contribueixin a fer de les instal·lacions i intervencions del CAT uns espais més segurs per a ells i els seus companys i companyes. Gràcies a això, durant l'any passat es van rebre un total de 97 observacions preventives de seguretat, que han servit per millorar les polítiques de prevenció. Per aconseguir-ho, el Consorci disposa d'un pressupost específicament destinat a qüestions relacionades amb la prevenció de riscos laborals. En aquest sentit, tenim pensat invertir prop de 90.000 euros en accions de prevenció dels riscos laborals i amb l'objectiu d'incrementar l'aposta per seguretat de la nostra plantilla. Al final, el que volem és garantir la seguretat de les persones. Estem treballant per l'ampliació de l'equip humà del nostre Departament de Seguretat. D'aquesta manera, volem consolidar la nostra cultura de zero accidents en l'entorn laboral i d'esta manera també tot aquell equip humà que treballa pel Consorci i que sense ell tot això no podria dur-se a terme, treballi amb la major seguretat possible. En termes globals, la seguretat a les instal·lacions del Consorci es manté a través de constants i rigoroses inspeccions i programes de manteniment per certificar que la maquinària funciona correctament. Pel que fa al personal, s'aposta per la formació permanent dels equips humans. Totes aquestes condicions que van més enllà de les exigides exclusivament pel marc legal també s'apliquen a les empreses subcontractades en el desenvolupament de qualsevol mena de tasca o servei vinculat al CAT. Ferrocarrils de la Generalitat ha tret a licitació aquest dilluns la construcció, subministrament i manteniment durant 15 anys de 7 tramvies elèctrics per al tramvia del Camp de Tarragona. En concret, donaran servei al tram entre Cambrils i Vila-seca. Els vehicles tindran una longitud màxima de 40 metres, una capacitat mínima de 210 persones i estaran adaptats a persones amb mobilitat reduïda. Així mateix, disposaran d'un sistema d'emmagatzematge d'energia embarcada que es permetrà circular en els trams sense catenària, amb una autonomia màxima de 800 metres. La licitació és per un import de 60,5 milions d'euros. Els tramvies també comptaran amb un mínim de 50 seients, zones multifuncionals per a bicicletes o cotxes i espais amplis i zones lliures de pas i d'obstacles. El termini màxim d'entrega dels vehicles serà de 33 mesos un cop formalitzat el contracte. Paral·lelament, Ferrocarrils de la Generalitat va adjudicar al novembre la redacció del projecte constructiu del centre operatiu que s'instal·larà a Vila-seca. El document, amb un termini de redacció de 22 setmanes, definirà, a partir del projecte bàsic, com han de ser la infraestructura, l'edificació, la superestructura de via, la catenària i les instal·lacions del nou centre, que acollirà el taller, les cotxeres i el centre de control, així com totes les actuacions complementàries necessàries perquè es puguin dur a terme les activitats de manteniment del tramvia. El projecte del tramcamp unirà els municipis de Cambrils, Salou i Vila-seca i es posarà en funcionament el primer trimestre del 2028, segons les previsions del Govern de la Generalitat. Per a la primera fase es preveu licitar les seves obres durant aquest any 2025, amb un import total de 244,9 milions d'euros. El projecte en conjunt tindrà un total de 47 estacions, 10 de les quals seran intercanviadors. En ser una obra d'una gran envergadura, no és possible fer-ho tot de cop i per aquest motiu s'ha dividit en dues fases. Aquesta primera part del tramcamp començarà a Cambrils Nord i finalitzarà a Vila-seca. La Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de Tarragona Província, l'entitat que representa el 90% de les places d'allotjament de la demarcació, ha presentat el balanç del 2024 en l'àmbit turístic, en el que consideren com a bon any, ja que malgrat que no s'hagin assolit xifres rècords, sí que es presenta un augment del 5,23 en respecte al 2023. Desglossant aquestes xifres, les pernoctacions a la província de Tarragona han estat de poc més de 21 milions. A les Terres de l'Ebre, però, han arribat al 1,5 milió, amb un creixement del 2,44%. Des de la Federació s'ha volgut destacar l'augment de visitants fora dels mesos de juliol i agost, que no arriba a la xifra desitjada del 80% durant tot l'any, però que indica un inici de la desestacionalització. La desestacionalització es comença a produir. Veieu en aquestes xifres com hem crescut els mesos de gener, febrer, Setmana Santa, maig, juny, i on gairebé no hem crescut ni juliol ni agost. Respecte al 2023... També han augmentat tots els mercats, encapçalats pel nacional, seguit de França, el Regne Unit, Irlanda i els Països Baixos. Cal fer esment de la pujada significativa del visitant rus de més del 50%, que el 2019 estava en tercera posició en pernoctacions, però que posteriorment havia baixat en picat a causa del conflicte bèl·lic amb Ucrània.
De cara al 2025, la federació s'ha marcat uns objectius molt clars per augmentar aquestes xifres, com són la inversió constant en el sector i fidelitzar els treballadors i donar-li el prestigi que es mereix. Actualment, el 90% de les nostres plantilles són fixes. Deixem de parlar d'un sector que no té estabilitat. La pot tenir. La desestacionalització és el camí per donar i per generar aquesta estabilitat d'una forma més clara. També com a objectius del 2025 serien créixer en els mercats europeus i fidelitzar del territori, així com iniciar un impuls del mercat asiàtic ara poc present. L'augment del turisme esportiu també és un punt a fomentar. Hem vist que el turisme esportiu ha estat un dels motius principals en aquesta desestacionalització i el que ha generat pernoctacions fora de les temporades dels mesos de juliol i d'agost. Hem vist que ha estat un client, un turista, que ha vingut per un esdeveniment, la majoria de vegades no ha vingut sol, ha vingut acompanyat i en gairebé tots els casos acostumen a fer una estada més llarga del purament de l'esdeveniment esportiu. Per tant, es generen pernoctacions addicionals en aquell esdeveniment. Des de la federació han advertit sobre l'impacte d'un increment fiscal del sector que es preveu per aquest nou any i que no ha estat consensuat per part dels diferents organismes que hi treballen i que són els majors afectats. Diem clarament un no a l'increment de l'impost sobre les estades en establiments turístics, això ho hem posat de manifest i ho hem traslladat també al govern, ni aquest recàrrec municipal, que també és una barra lliure de creixem amb impostos a càrrec del sector turístic. La presidenta també ha volgut defensar el projecte de Hard Rock, que malgrat que encara no queda clar com acabarà i ni tan sols si es farà, ajudaria moltíssim a créixer en aquests mesos en què necessiten fer-ho perquè les empreses siguin més sostenibles. El passat dilluns 13 de gener al vespre tenia lloc un ple extraordinari a l'Ajuntament d'Olèrdola que ha tornat a posar de manifest les diferències que mantenen govern i oposició sobre la factura de l'aigua i la taxa de recollida d'escombraries. Alternativa per Olèrdola, partit de l'oposició, va demanar la convocatòria d'un ple extraordinari per debatre aquests temes. En la seva intervenció, l'oposició demana que es torni als preus anteriors en la factura de l'aigua, fins que s'arribi a un acord amb les famílies afectades dels aforaments, així com implementar una quota de servei dels aforaments ajustada a la realitat. Per quin motiu no es va comunicar aquest increment? Qui és el responsable d'aquesta omissió? I anant una mica més enllà, aquesta omissió ha estat voluntària o involuntària? El grup de l'oposició també demanava deixar sense efecte la taxa de gestió de residus fins que no s'estableixi una taxa específica que permeti aplicar un sistema de pagament per generació. El regidor Catassús considerava també que la taxa no complia amb els objectius que perseguia la llei i entenia que les bonificacions aprovades generen diferències i desigualtats. Quin sentit té incrementar que em desmesura la factura? Quina finalitat hi ha al darrere? I també els demanem que modifiquin les tarifes mentre no s'executi un pla per a la conversió a comptadors dels actuals abonaments d'aforaments, perquè és cert, s'ha de fer una millor gestió, però s'ha de fer de manera molt més ordenada i molt més realista. Des del govern es va recordar que l'augment del preu de l'aigua s'explicava perquè el Consorci d'Aigües havia incrementat els costos de manera considerable el 2024, fins a 98.000 euros més, i en els anys anteriors la quota dels abonats s'havia mantingut igual. Aquest augment és conseqüència també d'anys sense actualitzar les tarifes, com ha desequilibrat el sistema. Considerem que és just pagar pel que es consumeix. A més, la quota de manteniment de les xarxes és fonamental per garantir el servei de qualitat. El govern també assenyalava que es disposen d'ajuts i sistemes de suport en plans de pagament adaptats a cada cas i que estaven disposats a revisar qualsevol cas per garantir una gestió justa i responsable. Sobre la taxa d'escombraries, el govern va posar l'accent en que la normativa europea obliga a cobrir amb la taxa el 100% del cost del servei de la recollida. La voluntat del govern era la de confeccionar una taxa de pagament per generació d'ús i la Mancomunitat, però, ha elaborat un informe que assenyala la impossibilitat de calcular la taxa per generació a causa dels actuals dèficits de funcionament de l'aplicació mòbil que recull les dades. Si malgrat que PortAventura va tancar el passat 6 de gener i no té la intenció d'obrir fins a l'1 de març, avui ha fet una excepció per presentar la nova temporada i la celebració dels 30 anys del parc. Cal recordar que per culpa de la pandèmia no es va poder celebrar com cal els 25 anys i és per això que enguany se li ha donat una importància més destacada. Premsa, partners i seguidors del parc, entre socis i youtubers, han estat convidats a aquesta presentació que ha començat al Gran Teatre Imperial amb un abans del que serà la temporada 2025.
El resort prepara nombroses incorporacions a la seva oferta. La nova desfilada en renovades carrosses que representen cadascuna de les àrees de PortAventura, el nou espectacle al Gran Teatre Imperial, un viatge fascinant, un recorregut pels diferents mons del parc, una evolució de Fiesta Aventura amb la incorporació de 300 drons a l'espectacle, nova decoració en tot el resort amb motiu del seu aniversari, a més de col·leccions de marxandatge dels 30 anys i vintage, una oferta de restauració renovada amb el retorn de plats icònics, la celebració d'esdeveniments exclusius al llarg de tot l'any i més sorpreses que s'anunciaran al llarg de la temporada. La valoració que el director general del parc fa d'aquests 30 anys és, òbviament, positiva. Jo crec que arribem a la celebració del 30 aniversari en un moment on PortAventura s'ha consolidat com a un líder dintre de la indústria de l'entreteniment i dels parcs temàtics, líder no només nacional sinó a nivell europeu. És a dir, som el segon destí en parcs temàtics més important d'Europa. I això hem aconseguit amb treball, molt compromís, però jo diria també molta passió i molta il·lusió. Les xifres confirmen aquest lideratge, ja que els visitants superen els 100 milions en els últims 30 anys. La constant evolució del parc, afegint noves atraccions, creant el parc aquàtic o la posada en marxa del Dream Village, un dels projectes més importants de la Fundació PortAventura, fan que liderin la indústria dels parcs temàtics a Europa. Quan van inaugurar l'any 95, PortAventura era un parc temàtic regional, de visita d'un dia, on fonamentalment teníem públic nacional. Ara el públic és internacional, obrim 300 dies l'any, som un destí, com deia, el segon destí més important d'Europa, amb 3 parcs, amb 10 hotels i continuarem creixent per fer que PortAventura continuï sent un dels líders europeus de l'entreteniment. La temporada començarà amb el Carnaval, on ja hi haurà decoració temàtica dels 30 anys. Continuarà amb les campanyes de primavera i estiu i en l'últim trimestre de l'any les tematitzacions habituals per Halloween i Nadal. En aquesta temporada, que encara ha de començar, se li donarà una especial importància a la primera atracció de l'estil muntanya russa que va tenir el parc, com és el Dragon Khan, amb una millor estètica que aquests dies ja s'està acabant. En respecte als rumors que la direcció del parc busca comprador, el director general ha declinat fer comentaris al respecte.